Les importacions de cítrics procedents d'Egipte a través dels ports espanyols han augmentat quasi un 10.000% en els últims 10 anys. Un 356% ho han fet les del Marroc i un 177% les de Sud-àfrica, segons s'ha pogut saber la Unió a través d'un informe del govern d'una resposta a la diputada valenciana del grup Sumar, Àgueda Micó. Del global de cítrics importats per ports espanyols, més de 47.000 tones de cítrics procedents de tercers països van entrar per instal·lacions marítimes de la Comunitat Valenciana. En este sentit, la Unió demana a tots els ports espanyols que suprimisquen les bonificacions a les importacions de productes de tercers països que siguen sensibles en territori espanyol. Perquè este auge evident de les importacions és un dels factors del gir de 360 graus experimentat en la segona part de la campanya citrícola amb una caiguda important de preus per als productors que arriba més després d'un començament bastant raonable. Esta campanya pues, ja hem vist que en la segona part un dels motius que ha desestabilitzat els preus a la baixa en origen o per a la indústria del suc pues han sigut aquestes importacions de cítrics de països tercers que porten empreses comercialitzadores, producte que és molt barat i en estàndards totalment inferiors de qualitat als nostres, que fan molt de mal a tots els productors locals. Carles Peris recorda també que durant el 2023 van arribar a Espanya a través dels seus ports més de 199.000 tones de cítrics importants i el 2023 es situa en l'any amb major volum des de que hi ha registres. Peris insistís a reclamar a la Unió Europea reciprocitat en tots els acords comercials amb tercers països i una revisió de l'impacte dels tractats firmats amb alguns països com Egipte, Sud-àfrica i el Marroc. A més, des del sindicat defenent un enduriment dels protocols de sanitat vegetal per a evitar l'entrada de plagues, l'ampliació del tractament en fred, la desaparició de les bonificacions en els ports espanyols i l'augment i control i vigilància fitosanitària dels llocs d'inspecció fronterers. En 2023 ja van aplegar a ports espanyols vora 200.000 tones, de les quals unes 47.000 tones han entrat per ports valencians. Aquestes dades pues, són molt preocupants perquè també respecte al risc no, d'introducció de plagues i enfermetats que no estan presents en la nostra citricultura. Per tant, com a Unió, el que demanem també és reforçar els punts d'inspecció fronterissa, aplicar i ampliar el tractament en fred i que neixin protocols de sanitat vegetal molt més rigorosos que els actuals quan s'importen cítrics de països tercers. Una situació que, de no canviar en els pròxims anys, acabarà amb la majoria dels xicotets agricultors valencians.